Sabíeu que el 60% del nostre cos és aigua? Que el seu consum millora l'absorció de nutrients o que permet controlar la temperatura corporal? Si voleu conèixer més raons per les quals l'aigua és un element imprescindible per la nostra salut, no perdeu detall del programa d'avui. Tenir un millor color de pell o patir menys mal de cap són només alguns dels beneficis d'estar ben hidratat. La set és un mecanisme del nostre organisme que ens avisa quan necessitem aigua. No obstant això, és important no arribar a tenir aquesta sensació perquè quan tenim set significa que ja comencem a estar deshidratats. Al llarg d'una jornada hauríem de beure entre 1,5 litres i 2 litres d'aigua, l'equivalent a uns 8 gots. I cal que el consum sigui regular i en quantitats moderades. Per arribar a ingerir aquesta quantitat de líquid no cal fer-ho exclusivament bevent aigua. Podem ajudar-nos de brous, infusions, sucs o aliments molt rics en aigua com les fruites i hortalisses. Per saber com contribueix l'aigua al bon funcionament del nostre organisme i de quina manera podem evitar la deshidratació, avui visitem a la dietista Katia Durick. És important consumir aigua perquè l'aigua té 3 funcions principals, una funció de transport, una funció estructural, evidentment més del 50% del nostre cos és aigua, i després també té una funció de regulació de la temperatura corporal. Per aquests 3 motius és molt important mantenir-se ben hidratat. Els símptomes més freqüents de la deshidratació és, primerament, la sensació de set. Quan ja tenim sensació de set, hem de pensar que estem 1% deshidratats. Després també la sensació de boca seca, o cansanci, o inclús mal de cap, o senzillament podem observar, per exemple, la nostra orina a diari i si veiem que té un color fosc o una olor forta, significaria que no estem ben hidratats. Hi ha moments i hi ha episodis a la vida, com per exemple la infància o la gent gran, on les necessitats estan incrementades i és important recordar la importància d'hidratar-se. Després hi ha situacions especials, com per exemple l'alletament o l'embaràs, on també s'incrementen les necessitats i, evidentment, amb la pràctica d'esport. I no hem de descuidar també hidratar-nos amb esports on la sensació de set potser no és tan evident, com podria ser la pràctica de la natació o de l'esquí. Doncs ja ho heu vist, l'aigua és imprescindible pel bon funcionament del nostre organisme. El seu consum és especialment important quan fem esport o estem malalts i cada dia n'hem de beure entre 1,5 litres i 2 litres. No sé vosaltres, però a mi m'ha vingut una set. Salut! Fundació Crèdit Andorrà, al servei de les persones.